I aquell núvol negre. Reunirem les 7 constel·lacions de Suzaku amb les nostres forces. Endavant! Ja pots comptar amb mi. Quan arreplegui aquells ocellots em faré pollastre a l'ast. Ja us esperaré aquí, no us amoïneu. Hem de trobar la resta de les 7 constel·lacions el més aviat possible. Us prepararem els cavalls més ràpids. Gràcies, ens aniran molt bé. Seran de gran ajuda. Nosaltres ens ocuparem d'en Gakurei. Moltes gràcies. Taka, hi he estat pensant i crec que la causa que aquest imperi s'extingeixi podria ser que alguna cosa en el teu món i el de la Miyaka està canviant. No entenc què vols dir. Aquesta situació podria estar transmetent uns efectes nocius cap a aquest món. L'energia negativa que ha portat l'aparició de la nova sacerdotessa de Suzaku no n'és la causa directa. Chiriko, com ho pots saber, això? Ho sé, per què? En el llibre de l'altre món he vist que... Chiriko! Maleït monstre, ara veuràs! Què us ha passat? Esteu bé, tots dos? I estic perfectament, però en Taka potser... A mi no m'ha passat res, tranquil. Estic segur que seràs un bon pare. Ostres, ja s'ha convertit un altre cop en nadó ploraner. Aquella vida, Semblava com si algú l'estigués manipulant, no trobeu? l'energia maligna ha desaparegut. Vinga, ens hem d'afanyar a marxar. Que bé, ja en tenim un. Per sort, les lletres han parat de transformar-se. Ja no hi diu res de la Mayo. Potser s'ha tornat a dormir. Oh, ostres, el mausoleu de Suzaku n'ha passat una de grossa. És inútil. Per molt que freguem no se'n va. Potser a l'altre món la Miyaka està patint i nosaltres no hi podem fer res. Per ara ens esperarem. Quan tornin les 7 constel·lacions de Suzaku, tot s'aclarirà, n'estic segur. Tant de bo tinguis raó. Es pot saber què feu? És que no podeu acabar amb un nadó? Taka! Em penso que té molta febre. I ara què farem? Ni tan sols tenim aigua per donar-li. Teniu aquesta. Moltes gràcies. És perfecta. Però no la podem acceptar. Com? Aquesta aigua és molt valuosa i és de la teva família. A l'altra banda hi ha una font. Tan sols haig de tornar a omplir la gerra. Moltes gràcies. Per què no veniu a casa? Li demanaré medecines al veí del costat i així podré curar-te. Que potser és metge el teu veí. Sí, és metge i es diu Jo. Ostres! Ha sortit! Ha sortit un caràcter! I diu curar. Deu ser Mitsukake. Xoca? Per què has marxat i m'has deixat sol? Quina por! Doncs perquè estaves fent la migdiada, Josei. Anés, em podries haver despertat. Quant de temps te'n recordes de mi? Mira'm bé, sóc en Tatsuki. En Chichiri i en Taka també són aquí. Qui sou vosaltres? Em penso que sou persones dolentes que heu vingut a fer-li mal a la Xoca. Però, què carai estàs dient? Tu ets en Mitsukake? No t'acostis, si fas mal a la Xoca, jo... Però si nosaltres no... Jo, si la Xoca... Pobret, ja l'has fet plorar. Ja ho entenc. O sigui que el meu fill, en Shosei, és una reencarnació de les 7 constel·lacions de Suzaku. Els pares de la Xoca van morir fa molt de temps. I ella va venir a viure aquí al costat, a casa d'uns parents llunyans.
Ara que hi penso, des que va tenir ús de raó, en Chosei va dir que ell protegiria la Xoca. Per fi ho he entès. Deu ser per això que n'estava tant d'ella. Chichiri, no et sona aquest gat? Doncs sí, podria ben ser. En Tama va desaparèixer durant el viatge. Ell podria ser la seva reencarnació. La ferida trigarà un temps a curar-se. No facis esforços. Doctor, m'agradaria que em digués una cosa. Saps si en Chosei recordava alguna cosa de les 7 constel·lacions? Quan encara era un nen que no havia après a parlar bé, va pronunciar el nom de la Xoca i ens vam emportar un bon surt. Ara que hi penso, tot lliga. Qui s'ho hauria arribat a pensar? Mitsukake. Sigui com sigui, creieu-me que no hi ha res que jo pugui fer perquè el meu fill recuperi aquells records. Us confio en Chosei perquè compleixi la seva obligació com a membre de les 7 constel·lacions el més aviat possible. No vull! Xoca, no hi vull anar amb aquests homes. Chosei, vinga, no siguis tossut. És que... Jo sé que ets un nen molt valent, de veritat, Chosei. Que no m'havies de protegir de qualsevol mal. No vull. Ja n'hi ha prou. No us puc sofrir, els nens així entesos. Si tu no hi vas, Chosei, el pare, la mare i jo, tots ens morirem. Mira el que aconseguiràs. A mi m'agrada el Chosei, que és valent, i quan veig que fa cas d'aquests nois i compleix el seu deure sense plorar. M'agradaria veure tornar-se i estalvi ben aviat. Ho entens? No t'amoïnis, Xoca. Jo me'n vaig. Molt ben dit, Barrec. Sí, senyor. Aneu en compte! Marit meu, has vist que cada cop hi ha més ocells? Tranquil·la, dona, no cal patir pas. La barrera d'en Chichiri ens protegirà. Xoca! Bé, ara tenim les reserves d'aigua plenes. Doncs ja podem marxar. I en Chosei? Aquell Barrec ha tornat cap a casa. Un moment! Mireu al voltant! Ràbia sagrada! Foc! Què ens passarà si la Chihiko no torna? És inútil! N'hi ha massa! Merda! Una d'energia destructiva! Ah! Què carai és aquesta bèstia? Representa que és el Byaku. Afanyeu-vos! Sí. Xoca! Em penso que hem fet tard. No hi ha res a fer. La Xoca s'havia quedat a fora per dir adéu en Chosei fins que l'ha perdut de vista. Quan ens n'hem adonat, aquells maleïts ocells negres... Potser era veritat el que deia. Potser era cert que en Chosei protegia la Xoca. Xoca! Oh, El fals Byaku! Chosei! Però què? És l'esperit d'en Hotohori! No ho permetré.
no estem en perill. Gakurei. Xoca, xoca! M'agradaria saber per què. Sempre T'allunyes del meu costat? Ah? És en Mitsukake. Doncs s'ha fet esperar. No us amoïneu pas pel noi. D'aquí una estona obrirà els ulls. Que bé. Moltíssimes gràcies, senyor. Ara et toca a tu, Taka. Mostra'm la ferida. En Mitsukake ha recuperat la memòria. Així no hi ha dubte que és en Mitsukake. Sí, ara només en queden 2. On és la Mayo? Tu deus ser la Saori. Sou uns dropos i uns inútils. No em serviu per res. Hem tingut sort. Sembla que aquest poble és segur. Ei, mireu, la bola torna a brillar. Militar. Ostres, aquesta lletra... No hi ha dubte. Escolteu, nois, que busqueu allotjament. Doncs jo sé un lloc que està molt bé. Voleu venir? Salsa. Ostres, tu ets... Et vaig veure en un dels meus somnis. Tu corries molt i molt lluny. Jo vaig venir per poder-te protegir. Em vaig despertar. Tu dormies tot en silenci. Vaig alçar els ulls per mirar el cel. La claror naixia allà a l'horitzó. Un nou dia que podíem viure junts. No hi ha res a la vida que em pugui fer tan feliç. Estar amb tu, no te'n vagis lluny de mi, que jo vull fer el camí amb tu per anar endavant. Vinga, anem junts fent camí, avancem de costat, jo et protegiré. Sí, endavant, hi ha molt món per veure junts, és l'aventura